I was bopped on the head, now I'm tall as a treetop, and just to enlighten you. Lliure i directe Radio Clara, comencem amb l'espai de València Clara i Transparent que realicen des de ACICOM, des de l'Associació Ciutadania i Comunicació. Lliure i directe Radio Clara. València Clara i Transparent és un programa produït per ACICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i dirigit per José Ignacio Pastor amb la col·laboració de Joana Jiménez junt amb moltes altres veus valencianes. Patrocina la Regidoria de Transparència i Govern Obert. Podeu seguir el programa en directe els dimecres d'11 a 12 en la freqüència 104.4 de l'FM i també en podcast i vídeo a través de les xarxes d'ACICOM i de Radio Clara. Ara comença València Clara i Transparent. Bon dia a totes i a tots. Avui fem un nou programa dedicat a les dades obertes i presentem a l'equip. Jo soc José Ignacio Pastor. Bon dia, jo soc Joana Jiménez. Gràcies per estar així com tots els dimecres. Bon dia, jo soc Carla. I bon dia, jo soc Anna Calabuig. I ens falta també Totxa, que està al control, i Francesc Fenollosa, de Tirant de Veu, que ajuda també en la producció. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Fem un recordatori de les nostres xarxes socials. Estem a Twitter, Instagram i iVox amb el nom Clara i Transparent i també al Facebook Lliure Directe de Radio Clara, on estem tots els dimecres d'11 a 12 en directe. Doncs avui xerrarem amb Antònia, directora de l'Observatori Valencià de Dades Obertes i Transparència, i Núria, directora de Catedrades, Càtedra de Dades Obertes. Això és el nostre tema del dia. En el Quiesqui tindrem a la Fundació Horta Sud, que acompleix 50 anys, i Cantina S3. Què vol dir aquesta S3? Saludable, sostenible i solidària. La veritat és que és un projecte supercomplet i que més tard comentarem i que em pareix d'interès general, així que quedeu-vos a escoltar-lo. Està promocionat per ACICOM i s'ha fet a l'IES Enric Valor de Picanya. En l'agenda ACICOM podeu enviar les vostres consultes, preguntes o dubtes per WhatsApp o Telegram i després anunciarem quines són les activitats que es fan a València i voltants. I bé, el tema del dia, les dades obertes, José Ignacio, vols fer una xicoteta introducció per a la gent que ens escolta? Sí, suposa que això de les dades obertes, diu, això, dades obertes, què vol dir això? I a més plantegen les dades obertes com una font de coneixement per al bon govern, perquè, clar, este programa estem duent a persones diferents que tenen responsabilitats en les administracions, però també a la societat civil en el qui és qui i en el dia a dia. Les dades obertes moltes vegades és el contrari a les dades que mos furten o que mos agarren dels nostres mòbils, dels nostres interaccions en les xarxes, les nostres rebuts, les nostres comptes de corrent. Sabeu que vam dedicar una sessió al delegat de protecció de dades de l'Ajuntament de València en unes recomanacions que quan utilitzem WhatsApp o utilitzem el Facebook, les xarxes socials, però així anem més enllà. Les dades obertes anem a treballar perquè són uns elements fonamentals per a conèixer la realitat que ens envolta, però a més per a transformar-la i millorar-la, per la qual anem a veure què és això de les dades obertes, per què són importants, què fa la nostra universitat, en concret la Universitat Politècnica, en les dues persones que avui venen, i per tant, esteu atents i també obrim a les vostres preguntes per el WhatsApp, per el Telegram o inclús per telèfon. València, clara i transparent. Bé, avui xerrem en dos persones que tenen un llarg recorregut. Per una banda, Antònia Ferrer Sapena. Ella és directora de l'Observatori Valencià de Dades Obertes i de Transparència, i també tenim a Núria Portillo Poblador,
que és la directora de la càtedra Catedrades, Dades Obertes per a la Transformació Social, coneguda per Catedrades, i és membre i sòcia d'ASICOM i del seu Consell de Gestió. Tenim una sèrie de preguntes que vos llancem ara, en general, inclús volem que mos conteu també les dos, com és la vostra trajectòria i com us heu anat enamorant d'això de les dades obertes, que és una qüestió, pareix complicada, i per tant, no sé, Antònia, bon dia. Hola, bon dia, José Ignacio. Un poc, si voleu, vos conte jo com va començar lo de la càtedra, que era antes càtedra en observatori, perquè ja portem molts anys treballant en el que són les dades obertes. Van començar el 2016, entonces del 2016 ara al 22 han passat molts anys. Al principi ningú coneixia què eren les dades obertes, per a què servien i què es podia fer amb elles. Jo crec que això de que ningú coneixia, jo diria que continua vigent, que continuen sense conèixer-ho, perquè n'hi ha molta confusió sobre què són les dades obertes, perquè molts pensen que estiguen accessibles són dades obertes, quan no és això. Que siguin oberts vol dir que complisquen una sèrie de requisits on pugues fer i treballar en una sèrie d'aplicacions que pugues automatitzar X processos, que pugues fer X coses, no? De fet, nosaltres vam fer l'any passat una investigació que va donar com a resultat una tesis, no? Que vam preguntar a tots els investigadors espanyols lligats a les universitats, no? És a dir, que no era gent del carrer, que eren investigadors. Efectivament. Que coneixien de les dades obertes. A la pregunta de si les coneixien, molts diuen que sí, però després quan digues i quins datos heu utilitzat, resulta que utilitzaven datos que no eren oberts. No coneixien les característiques no coneixien les característiques, entonces, i també confundien molt en el que és la demanda d'informació pública, que això també ho consideraven. Entonces, diguérem que si al nivell d'investigador n'hi ha aquest desconeixement que passa a nivell de l'usuari. Estic parlant de que van ser quasi 800 enquestes de tota Espanya d'investigadors. I com va ser l'enquesta? Quant % coneixia les dades obertes? El 70% diuen que sí. El problema és quan es comences a mirar, fas les creus i dius en què heu treballat, efectivament esteu reutilitzant i tot això, i anava baixant. Clar, aquest percentatge baixava. I jo te preguntaria, Antònia, què fa una catedràtica de la Universitat Politécnica dedicant-se a això de les dades obertes en un observatori? Personalment, per què t'impliques en això? Per què veus? Jo crec que és vocacional, perquè si digueres per a què ens serveix, no recibim ninguna remuneració, ho sap Núria també, estem per amor a l'art. És bàsicament per amor a l'art, i gestionar el pressupost implica moltíssima feina, però moltíssima. O sigui, jo no tinc vacances fent activitats relacionades amb tot el que poden ser els datos oberts, anar fent promoció d'ells, fent que la... Però observes una evolució, perquè aquesta dedicació observes que te compensa? Bueno, és que també pense que en les activitats que han fet compensa per la gent que vas convidant, la gent que va treballant i coneixes a molta gent interessant. Entonces, nosaltres és que portem molts anys, bueno, José Ignacio ho sap, i han portat molta gent molt variopinta, de tots els signes polítics, crec jo. Entonces, i han fet aportacions realment interessants, i molts d'ells ho han fet de manera absolutament altruista, que hi ha que assenyalar-ho, en unes agendes totalment plenes. No? I Núria, des de la teva experiència, com comences en això de les dades?
Bueno, pues això de les dades, jo també començo en 2016 fent activitats en l'aula principalment, a partir del tema de govern obert, i jo, clar, soc professora d'estadística, entonces estadística, la ferramenta fonamental són les dades, si no hi ha dades no hi ha estadística. No hi ha estadística, és necessari, no? Sí. Entonces arranquem ahí en la relació de les dades i els temes de govern obert, i d'ahir pues, anem parlant en temes de dades obertes i concretem després en la càtedra de Govern Obert de l'Ajuntament de València i finalment l'any passat formalitzem la càtedra Dades Obertes Catedrades que subvencionen, diguem, avalada per dues associacions, ACICOM i Mesura, associacions ciutadanes. Això és un punt d'inflexió en el tema de qui finança una càtedra, no? Perquè fins ara les càtedres habitualment estan finançades per una administració pública o grans empreses o algunes grans fundacions, però això són dos xicotetes associacions ciutadanes, no? Que té un altre... Clar, i això beneficia, no?, a les dades. Per supost, perquè això beneficia, perquè nosaltres parlem sempre de dades per a la transformació social. Exacte. És dir, com jo comenté en classe, als meus alumnes, per exemple, de ciència de dades, sempre els dic, ara mateixa, la setmana passada, començàvem tots els treballs. Triareu dades, us ha tocat canviar la societat. Diuen, però com? Jo dic, no, ara veureu quina és l'evolució. Si tens dades, analitzes, tens informació. A partir de la informació, prens decisions i adquireixes coneixement. Però el pas últim és del coneixement passa a la saviesa, que és un punt més, i damunt, i les decisions han de ser per provocar canvi social en la societat. Canvi per al 99% de les persones, no per a l'1%. Clar, o sigui, oferir una mirada crítica als teus alumnes, no? No que simplement veig números, dades, sinó que aquestes dades siguin transformadores a nivell social. Exactament, que siguin transformadores a nivell social. Anem a llançar-vos ara una sèrie de preguntes i mentre respirem un poquet en una cortineta i de més. Per una banda, preguntar-vos què són això de les dades obertes, com les definiu, què feu des de la vostra universitat, com vegeu si està avançant o no en les administracions públiques en el tema de facilitar dades obertes, quina percepció de la ciutadania teniu d'aquestes dades obertes, què activitats desenvolupeu des de la vostra càtedra o des de l'observatori, com podem una entitat ciutadana aprendre més de les dades obertes, quines activitats podríeu oferir o esteu oferint, què és això de les dades generades per la ciutadania, i per acabar volem abordar la qüestió de lo que seria l'Agència Estatal de Supervisió de la Intel·ligència Artificial, AESIA, i què passa con los algoritmes que estan decidint molt per nosaltres i moltes vegades en les administracions. Què passa en la transparència ahí? Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Podeu contestar qualsevol de les dues al que vulgueu destacar. Bueno, és que han sigut moltíssimes preguntes, no? Jo no sé si me'n recorde de totes les preguntes que has estat fent. No sé, si voleu faig un recorregut de les activitats que nosaltres fem i a partir d'ahí recordem que posarem un apartat per a saber-ne més en tots els enllaços a les vostres webs, càtedra, observatori, etc. I entonces ja mos pot fer preguntes perquè jo no sé si me'n recorde de totes, no sé si Núria se'n recordarà. Jo primera, abans de fer aquest recorregut, m'agradaria destacar el que has comentat dels investigadors que no sabien molt bé les característiques de les dades obertes. Ho hem mencionat un poc per damunt, no? Però quina seria la diferència principal, per a que quede clar també al nostre públic, entre les dades públiques, les dades que són accessibles per a tothom, i les dades obertes? Quines serien les diferències? Bueno, les diferències fonamentals és que complixen els requisits d'accessibilitat, de que estiguen en formats oberts, sobretot, no? Després, si tenen uns altres requisits per a que pugues descarregar una API, que estiguen per defecte des de la concepció en obert encara ho millora, tots aquests requisits fan que cada volta milloren, que els metadatos també estiguen accessibles, que efectivament es puguen compartir i que es complisquen el que es diuen els principis FAIR, que sean encontrables, reutilizables, accesibles i reutilizables, no? Entonces, això
Volia completar aquesta descripció en què han de ser oportunes i exhaustives. Això és molt important, perquè de vegades hi ha moltes dades en administracions públiques i en altres llocs que són dades molt validades, molt bones, però igual les tenim després de 2 anys. Les dades obertes són oportunes. El moment que les necessitem estan. I si tenen algun error, doncs ja el canviarem, però la importància seva és que estan al moment que les necessitem. Són fresques. Clar, i per exemple, jo soc una entitat, una organització que necessita X dades. Què podria fer per accedir a elles? Quins serien els mitjans que podria emprar les ferramentes? Deuries acudir al portal de datos oberts que n'hi ha a pràcticament totes les administracions públiques. Els ajuntaments són els que menys en tenen perquè vam fer un estudi nosaltres també lligat a la càtedra fa un parell d'anys i a la Comunitat Valenciana sols podien considerar que n'hi havia 13 ajuntaments que publicaven datos oberts. Una altra cosa és que per la llei de transparència tingueren algunes coses publicades, però estaven en format PDF, però perquè ho diu la llei de transparència. Clar, és que em resulta curiosa aquesta diferència entre dades obertes i publicar dades, no? I la transparència. I no publicar dades. El que publiquen és una informació en un PDF que no es pot reutilitzar. Vale? Sobretot perquè moltes voltes venen els datos ja treballats. A mi no em serveix per a res una taula Excel on em diguen uns resultats d'un estudi, perquè jo no puc anar a la font original per a tornar-los a tratar i a fer la investigació que jo vull. Entonces, jo vull els datos originals en brut per a després fer les investigacions i, a més, que les sèries que estiguen siguen periòdicament actualitzats, perquè si tinc talls en les sèries històriques tampoc puc fer el que diuen de la intel·ligència artificial, ¿no? Vamos a hacer predicciones ¿con qué? Si tenim a lo millor una en sí i 2 no. Dir-vos que la pregunta que feia Joana, sí que tenim 2 administracions properes, és a dir, l'Ajuntament de València i la Generalitat, que tenen el seu portal de dades obertes, que a més, per exemple, el reglament municipal vigent de fa 2 anys se va aprovar, és molt ambiciós i permet la reutilització de dades. És a dir, hi ha un procediment que se té que demanar i en 20 dies te tenen que contestar les dades, si no estan en el portal. Que això també fem pedagogia des de les entitats cíviques i socials i la ciutadania compromesa per aconseguir que l'administració a vegades no pense que unes dades té que posar-les o no les ha treballat, perquè n'hi ha un tema important que és des del disseny. És a dir, no val fer-les després, sinó que tota la gestió té que estar ja en un sistema per a que se pengen dades. Actualment, per exemple, podeu veure en la ciutat anuncis del geoportal de València.es, que teniu moltíssima informació. N'hi ha una que és el portal de València al minut, que és en el moment, perquè són oportuns. És a dir, si busques un lloc per aparcar, o busques el cotxe, o busques el Valenbici, pots saber on estan les bornetes lliures o ocupades, per tant, on és una bicicleta. Això són dades molt útils. Però també n'hi ha dades més complexes que no sempre l'administració pensa ni té la interoperativitat, per la qual cosa. I dir-vos que tant l'Ajuntament de València com la Generalitat tenen un pla estratègic de dades obertes superinteressant, però a més hem d'utilitzar-lo i forçar-lo inclús, perquè a vegades des del punt de vista del funcionament diu, això dona més faena. No, això dona molt coneixement democràtic, de capacitat de transformació, inclús també econòmic, perquè se pot fer moltes coses en aquestes dades. No, i també tenim que tenir en compte que els principals reutilitzadors, com es diuen els diferents estudis, és la pròpia administració. No tenen per què demanar a un altre servei coses que ells mateix poden treballar. Entonces, ells són els principals beneficiaris i parten des de el pensament de col·laborar uns en uns altres i que el meu servei no és el propietari dels datos. Moltes voltes jo penso que passen 2 coses a l'hora de compartir, i una és que tots penses que els datos són míos encara que no es gaste per a res, però és que són míos, el golon, no? Són míos, no los comparto. Sí. I després és que n'hi ha una certa por per la responsabilitat que implica publicar datos. I si m'ha enganyat?
i després em diuen... I me controlen. Efectivament, diuen, és que has publicat uns datos que no són certs. Entonces, la por està, i encara pense que no està dins de l'administració delimitat qui és el responsable de publicar aquests datos, el data officer, ¿no? Entonces, hasta que no es delimite dins de lo que és el ROI, no? El ROF, perdó, quin és el responsable de posar els datos en awares, pues és molt difícil que algú vulgui dir, bueno, jo publico això i ho fem d'esta manera i a més des del disseny, com ha dit antes José Ignacio. No, sí que és molt interessant també veure els avantatges. Per exemple, estos dies s'ha anunciat València Capital Verda Europea, sí, i dins del projecte que s'ha presentat n'hi ha una part de governança en el qual ha jugat una part molt important donar les dades des de la contaminació de l'aire, acústica, mobilitat, zones verdes, etc. És a dir, que això és algo que cada vegada s'està valorant més, però fa falta que tots tirem en marxa. I sí que hem detectat, i de fet estem fent alguna d'això, ser infomediaris, que a alguns no les agrada, però que és el tema del periodisme de dades. Heu fet tant des de la càtedra com des de l'observatori o l'antiga càtedra activitats per al periodisme de dades. Què és això del periodisme de dades? Bueno, pues el periodisme de dades és fer notícies que avalades per les dades, no? Nosaltres això ho hem treballat des d'algun treball final de grau, també hem fet alguna formació, en concret farem una col·laboració amb ACICOM i amb ISCOT, agents OD4D. OD4D són les dades obertes per al desenvolupament sostenible, que nosaltres tirem molt per esta línia, no? Sempre en mirar de desenvolupament sostenible. I bueno, el que trobem a faltar, els treballs que fa el nostre alumnat, ja que esteu així algunes periodistes, vaig a dir-ho, és que en aquestes notícies avalades per dades, la font de dades no se diu moltes vegades, no? O sigui, no està la font de dades. Clar, això és bàsic, al final. S'avalen en dades, però no està la font. Què passa? Que la persona que està fent la notícia o el grup té por que altres sàpiguen on estan les dades? Bueno, és veritat que quan tu te baixes un dataset, te baixes l'altre i el treballes. O sigui, jo no dic que tu poses el dataset que has treballat, però el que tu te baixares d'on estava, el que estàs fent és avalant la teua notícia per a que l'altra persona pugui anar a aquestes dades i pugui repetir el teu anàlisi. Clar, això és la font documental, o sigui, és bàsic mostrar-la així. Això és el que nosaltres ens obliguen com a científics dir sempre quina és la font original. Què és el que m'han dit alguns periodistes, completant el que diu Núria, que ells quan publiquen una notícia tenen a l'espai molt tassat. Entonces, si posen tots els caràcters, no es dona temps a escriure el que es fa falta. Entonces, diuen, com citem? A lo millor hauria que pensar una manera per a que no consumisca espai, perquè n'hi ha voltes que citar un dataset són 3 línies. Entonces, aquestes 3 línies és espai que a mi em lleva per a la redacció de la notícia, no? Hauria que veure com estem... De totes maneres, avui en dia se m'ocorreix... de mal pagador, perquè avui en dia l'hipertest o sobretot la realitat augmentada és bàsica i a més posar un enllaç un link, un enllaç és bàsic, no? Dir que a més n'hi ha molt més darrere d'un article, que a més anem cap ahí. De fet, les noves investigacions, fa poc una conferència magnífica que se va fer així per banda de periodistes, parlaven de la necessitat d'anar a una realitat augmentada en la documentació periodística. És a dir, tu tens un resum, tens el titular, però després vols escarbar més i a més normalment n'hi ha periodistes que sí que han fet un gran treball, amb la qual cosa és molt interessant això, no? És molt difícil fer uns altres articles que siguin replicables com nosaltres fem a les investigacions. Bueno, jo volia també assenyalar que des de nosaltres a l'Observatori tots els anys també fem un curs de periodisme de dades. Este any ho tornarem a fer en la Unió de Periodistes, i també assenyalar que nosaltres luchem per a l'accés obert a la informació, no? Entonces, nosaltres tenim en obert tots els tallers que han fet
des del 2016 fins a l'actualitat, tots els materials estan els vídeos que s'han gravat, no sempre s'han gravat vídeos perquè l'aula no podia reunir els requisits i això. Entonces, cualquier persona que vulgui continuar formant-se en aquestes coses, tenim tots els tallers i els materials accessibles. També per als datatons que han organitzat n'hi ha molt de material. És molt important això que comenta Antònia, que el posar a disposició el coneixement obert, no? És fonamental. I ahí preguntar-vos un tema interessant, inclús para joves periodistes a punt d'acabar periodisme que tenim així a Carla-Llana, els reptes que plantegeu. Heu treballat tant des de la càtedra com des de l'observatori el que són els datatones. Els datatones són en principi un repte per a utilitzar les dades per a construir des d'una aplicació, coneixement. Conteu-nos això dels datatons i com està previst, o l'últim que heu fet, que temes han tractat, o el que teniu previst per al futur. Bueno, diguem, nosaltres hem fet diversos datatons i han tingut diversos cicles, no? Els primers es feien molt concentrats en 2-3 dies, quan era el Dia Internacional de los Datos Abiertos. Què és un datatón? Això no va dir. Anem a explicar primer la base. Un datatón és una competició de datos, a veure quines aplicacions es poden o què faries tu baixant els datasets, ¿vale? Les primeres voltes no posaven reptes, sinó ho deixaven absolutament lliure. També col·laborava l'Ajuntament de València, els primers, que no sé si se'n recordarà José Ignacio, però a mi em va agradar molt quan col·laborava gent dels instituts, perquè tenien una mirada molt més fresca, que competien els dels instituts en els de doctorat, i jo me'n recorde quan venien la gent, els xavals de l'institut, que damunt mos feien una performance a l'escenari. No sé si te'n recordaràs, el que va guanyar els de selfies, per a veure quins eren els puestos més visitats de la Universitat de l'Ajuntament de València, i van pujar a l'escenari tots fent-se selfie, 10 xavals allí, i la xavala es va menjar els de doctorat, es van emportar un premi. Que bo. Entonces... No, molt xulo. Jo recordo de l'Institut Juan de Garay que hi havia una professora que van presentar 3 projectes finalistes i uno va guanyar, que era Flowway, que era com anar en cotxe compartit a la universitat, imagineu-se, i con lo qual a nivell de mobilitat és important. Clar, ahí costa que després que les administracions arrepleguen aquestes idees per a posar-les en pràctica. Entonces, moltes voltes no és la complexitat que es puga fer de l'aplicació, sinó quina és la idea que puga fer desenvolupar la mobilitat, analitzar els datos i tal. Els 2 últims anys ho han fet en col·laboració en una muntona de càtedres i els convenis que té la Conselleria i altres administracions per a la reutilització de data awards, i han estat participant a l'últim catedrades, als anteriors, les distintes universitats d'aquí, de la Comunitat Valenciana, i sempre hem proposat una sèrie de reptes, no? El mediambiental sempre ha estat dins d'un d'ells, perquè pensem que és importantíssim el canvi climàtic, o sigui, tenim que prendre-ho en sèrio, i després els altres han anat variant, si era salut, si era turisme, si era etc. No? I a partir d'ahir s'han fet una sèrie d'aplicacions, i l'any passat, no l'anterior, no va haver diferenciació. Una empresa es va presentar i la veritat va fer una aplicació superxula sobre productes ecològics, baixant-se tot el que estaven produint ecològicament, on es venia, i també la possibilitat d'aquells que no havien estat arreplegats posar-se d'alta, així anat. Este any que sí que vam diferenciar, s'ha presentat menys gent, però la veritat és que molts dels resultats han estat molt interessants. Havia un de l'anàlisi de la vulnerabilitat de les poblacions d'Andalusia, perquè ho fem a nivell nacional, poden utilitzar qualsevol tipus de datos, sobre la vulnerabilitat de
X municipis quant per la producció de l'aceite d'oliva. És que parle meitat i meitat, estic pensant. Bueno, i ja m'ha despistat. No sé si Núria, pensant en traduir, m'ha despistat. Nosaltres hem participat també, com ha dit Antònia, en l'ICE Datatón, i a més proposarem incluir un repte vinculat a la producció i consum responsable, que és fonamental, no? Que l'altre any, com diu Antònia, no estava, però sí que alguns dels projectes, diguem que sí que anaven en eixa línia. I jo per contar-vos alguna cosa també que no és Datatón, però pot ser interessant. Nosaltres des de Catedrades els interessa fomentar les dades obertes, no sols d'administracions públiques, sinó d'empreses i altres organitzacions, no? Per exemple, ara estem treballant en la creació de 2 normes d'AENOR que tenen com a novetat incloure dades obertes que es generaran empreses, pot ser administracions, pot ser ciutadania, com les dades generades per la ciutadania, i crec que això és important, és un punt d'inflexió important en el que les dades obertes entren també al món de les empreses i entren a les normatives, en aquest cas d'AENOR. Ens ha entrat, xiques, una pregunta d'un oient per WhatsApp que ens pregunta que si penseu des de dades obertes que defenseu des del govern obert que se podrà oferir ajuda real i fàcil als que necessiten coneixements o mitjans per a la informatització imposta, i es referís a tots els procediments informàtics que s'han de fer quan has de tindre assistència sanitària, quan has de matricular-te en qualsevol lloc, no? Totes aquestes dades que s'arrepleguen de tots els ciutadans, però que moltes vegades no hi ha una educació prèvia, no? Tant per a tractar aquestes dades com per a fer aquests tràmits, no? Pensa que va relacionat amb tot el que és l'administració electrònica, més que en el que són els dades oberts. Justament nosaltres hem proposat un TFG sobre això. També perquè un dels problemes que tenim, el mateix que els bancs, és ara jo no tinc firma digital i com puc fer X tràmits dins de l'administració. Aquest paper em va fer gràcia perquè n'hi ha algunes biblioteques que estan oferint aquest servei, però de qui és responsabilitat el que un bibliotecari siga el que ajude algú a fer un tràmit en una firma digital, perquè n'hi ha pobles... I tot això tenint en compte també els pobles, el nivell d'accés que puguen tindre a la fibra, perquè, per exemple, nosaltres que hem fet un estudi a Andalusia, dins dels municipis de l'Olivo, a sols el 35% d'aquests municipis tenen accés a la fibra de qualitat. Entonces, com anem a demanar-los a tots els que viuen ahí, que damunt són d'edat avançada, perquè la majoria tenen més de 65 anys, que efectivament facin un tràmit digital si no tenen la formació i damunt no tenen gent que s'ajude a fer tot això. Quina pot ser la solució? Com es pot fer tot això? És una de les coses també que estem plantejant ara. Està més enfocat al govern obert que les dades obertes. Clar, és més, com dia Antònia, un tema d'administració electrònica, encara que també el que apunta. És a dir, la llei obliga a les persones jurídiques, és a dir, qualsevol associació ha de relacionar-se amb l'administració electrònicament. Però sí que diu que aquelles persones que se poden fer o presencialment i demés, en les centres de registre, atenció ciutadana i demés, té que haver una unitat que ajude a la ciutadania. Efectivament, les biblioteques a vegades estan transformant per a un tema des de biblioteques inquietes, per exemple, que és un moviment i s'està fent, però n'hi ha molt que fer. Inclús alguns hem exigit a l'administració que les persones jurídiques també tinguin ajuda, perquè, a veure, per exemple, quan hem estat debatent la llei de participació ciutadana, les associacions de tercera edat, que és un tema de la tercera edat, n'hi ha escletxa digital, n'hi ha falta de coneixements, clar, una associació, portar l'associació i a més tindre la signatura electrònica, fer tot això, això és un galimatís que estan treballant per el ben comú i per tant requeriria
rebrien una ajuda especial. Avui per avui, la llei el que sí que obliga és que n'hi ha que donar un assessorament a les persones. I a vegades les tramitacions són realment tedioses. Total. Sobre el tema de wifi oberta, clar, la gent urbanita com nosaltres pues, tenim avantatges. I dir-vos també que si entreu en el geoportal de l'Ajuntament tindreu el desplegament, que n'hi ha moltes zones de wifi gratuïta, en la compartir dades, que ens deien l'altre dia, i on està previst també. Normalment en totes les instal·lacions municipals, places, mercats, centres educatius, cases de cultura, etc., va haver alta velocitat con una velocitat important per a poder, perquè avui en dia quasi alguns defensem que és quasi com l'aigua o com la llum. Un dret bàsic, no? Sí, completament. Bueno, pues estem plegant al final perquè el temps no perdona, encara que hem començat avui una miqueta més tard, recuperem. No sé si voleu afegir alguna cosa, Núria, quedava en l'aire la pregunta sobre el tema dels algoritmes. A mi em resultava interessant, o sigui, si vulgueu fer un apunt i ja ens despedim de l'entrevista. Bueno, els algoritmes en realitat treballen en dades, obertes o no. Algunes seran obertes i altres seran els que no tenim accés nosaltres. El problema dels algoritmes és que tenen vida pròpia, aprenen a partir d'un conjunt de dades i a partir d'ahir prenen les seues decisions. Entonces resulta molt complicat a vegades que siguin transparents, però això no lleva per a que no puguen ser-ho, no? Des del disseny. O sigui, si han de ser transparents, han de ser des del disseny, no després. Perquè s'entrenen en un conjunt de dades i a partir d'aquest conjunt de dades van aprenent i prenen decisions per a totes les persones. Clar, imagineu-se moltes coses que per a prendre decisions sobre ocupació, sobre decisions estratègiques, els algoritmes determinen, i clar, depèn de lo que tu l'hagis posat a l'algoritme, donarà més importància a unes dades o altres. Efectivament. Bueno, com sabeu, jo estic a l'Institut Universitari de Matemàtica Pura i Aplicada. Estic amb gent que està desenvolupant algoritmes i, efectivament, segons com es desenvolupen els algoritmes, farà que tinguin més tendència a que passen unes coses o que passen altres coses. I també per al nivell d'informació en el que estigues alimentant l'algoritme, no? Per exemple, l'altre dia, no sé si vau veure un programa que feien a la tele sobre lo de reconeixement de cares, no? Sí, el reconeixement facial. El reconeixement facial. Resulta que els xinos són els que més implementat ho tenen, perquè n'hi ha cada 5 xinos tenen una càmera que està gravant-los, no? Entonces, és els que més avançats ho tenen. Què passa? Que ells distingueixen molt bé les cares, però els negres, que alimenten menys aquest algoritme, pues fa que moltes voltes diguen que és agut perquè l'algoritme coneix menys, té menys bases de datos per a contrastar si és esta persona o és una altra, perquè ha après menys. Entonces, també depèn de com alimentes la base de datos i si tenen més recursos d'això i com ho programes, pues com hagis dissenyat l'algoritme. És importantíssim. Dins d'això, dir-vos que així com, per exemple, s'hem adherit a una iniciativa de moltes organitzacions, a ESIA sentireu parlar molt, perquè a ESIA s'ha creat l'Agència Espanyola del tema algoritme i d'intel·ligència artificial, i a més la Comunitat Valenciana està lluitant perquè vagi a Alacant la seu. Però sí que ha hagut un reconeixement l'última setmana de que l'experiència d'algunes entitats, Cibio, per exemple, és una de les que col·laborem, o de l'Observatori de les càtedres, aplicar a aquest coneixement en favor del valor del ben comú, no en valor d'altres interessos. Et pareix, Toni, si repetissis altra vegada on poden els oients trobar aquestes dades obertes que ho has mencionat abans, però per si algú se li ha escapat? Els portals de dades oberts que simplement que es googlegen portal de dades obertes Comunitat Valenciana, Ajuntament de València o Dates.gov,
que és la que agrega tot l'estat. Dates.gov. Bueno, doncs apleguem així. Moltes gràcies per la vostra participació i presència. Donarem difusió també a les vostres webs perquè la gent puga esquadrinyar i de més, i sobretot el que estan comentant, que és el coneixement obert. Per tant, hi ha molt de material de formació, de cursos, vídeos, etc., que aquell que vulgui aprofundir pot fer-ho. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. A vosaltres. A veure, qui és qui? Bueno, una setmana més iniciem la secció del qui és qui, i recorde que és la secció en la que volem donar a conèixer entitats que treballen pel bé comú, pel que una setmana més convidem a totes aquelles associacions que vulguin donar-se a conèixer, que ens conten la seva missió, que ens conten a què es dediquen, que contacten amb nosaltres, i posarem en marxa la gravació d'un vídeo de no més de 5 minuts on expliquen en resum a què es dediquen. Recorde el correu al que ens podeu contactar, claraitransparent@gmail.com. Bé, avui presentem el primer vídeo, el primer qui és qui, és la Fundació Hortasud, que a més, com veureu després, demà celebra el 50 aniversari. Tenim a Laura Juan i Julio Huerta de la Fundació Hortasud comentant-nos què fan i què són i de més. Endavant el vídeo. Hola, soc Laura Juan de la Fundació Hortasud. Jo soc Julio Huerta. La Fundació Hortasud és una entitat, una fundació comunitària que naix en 1972 i que tracta d'enfortir a la comunitat, enfortir el teixit associatiu i la identitat comarcal de l'Hortasud. Volem promoure una ciutadania activa, compromesa en els valors democràtics i en els drets humans, que s'organitza, que faci front a les necessitats de la comunitat i que siga forta, independenta i amb capacitat crítica. I tot això ho fem a través de diferents programes. Un dels principals i els més antics és l'Escola d'Associacions. Acompanyem a les associacions a través de formació, assessorament, dinamització i altres activitats que el que tracten és de donar-los recursos i enfortir-les. També tenim el portal d'associacions, que ens serveix com a base de dades per als ajuntaments i sobretot per a avaluar l'impacte del moviment associatiu en cada municipi. Anualment convoquem unes ajudes per a projectes que canvien el món, projectes que el que tracten és d'animar a que les associacions treballen en xarxa. També tenim una menció colibrí que destaca la tasca feta per alguna associació en l'àmbit de drets humans i valors democràtics. Un altre dels programes que tenim és el programa Serà Hortasud. És una aliança entre entitats públiques, privades i societat civil organitzada que el que vol és crear una agenda urbana 2030 compartida en la comarca de l'Hortasud. I també tenim algunes campanyes de promoció, visibilització i reconeixement del moviment associatiu, com Somos Super, Històries de Superació, un projecte en l'Escola d'Art i Superior de Disseny i Paco Roca, Anònimes, Camins pel Canvi, Teixidores i algunes altres més que no sabem. I la nostra casa, que estem així al Museu Comarcal de l'Hortasud, a Torrent, carrer Mare de l'Olivar número 30, i que esteu convidats quan vulgueu a visitar-la. També volem dir-vos que enguany celebrem el nostre 50 aniversari i que que esteu convidats a totes les activitats. El dia 3 tenim l'acte inaugural de celebració de l'aniversari. A partir del dia 3 venen una sèrie d'activitats, com per exemple la ràdio. Un programa de ràdio, un podcast. Estem preparant una exposició del 50 aniversari que pretén parlar de 50 anys del moviment associatiu, la importància del moviment associatiu. I també estem preparant un llibre que recull la història de la Fundació en els 50 anys i dels moviments associatius en els 50 anys. Farem la presentació d'aquest llibre. I tot això fem. Estaríem encantats que donarà la televisió pública ressò de les nostres activitats i sobretot, ja no tant de les nostres, sinó del moviment associatiu en general, que jo crec que és necessari.
Bon, heu sentit a la Fundació Hortasud, creguem que és de les organitzacions més potents que treballen per la participació ciutadana i, a més, una reconeguda trajectòria de 50 anys, vull dir que complixen. Dir-vos que vos animem a entreu en la seva pàgina web, el teniu en el canal de ASICOM de YouTube, també este vídeo, per a poder veure'l, i les enllaços també. Moltes gràcies a Julio i a Laura per la vostra participació. A veure, qui és qui? Ara passem a presentar el projecte Cantina S3 en col·laboració amb ASICOM, que és un projecte que està duent-se a terme a l'IES Enric Valor de Picanya, on la setmana passada es va organitzar el projecte Tastam, on es presentava als alumnes la renovació dels projectes de menú de la cantina que van presentar i que ara veurem de què es tracta, aquest projecte. T'imagines que als instituts valencians s'apostara per una alimentació saludable, sostenible i solidària? Doncs d'això es tracta Cantina S3, un projecte de l'IES Enric Valor de Picanya i ASICOM realitzat en base a les ajudes en matèries de projecte de suport a les associacions de consumidores en l'àmbit de la seguretat alimentària de la Generalitat. Bon dia, soc Xirei Pastor, el cap de Departament d'Educació Física de l'Institut Enric Valor de Picanya i vos presente el projecte Cantina S3. L'S3 és per les 3 S, que són saludable, sostenible i solidària. Vam estar investigant i vam trobar que hi havia un decret, que era el decret 84/2018, que és el que diu què es pot i no es pot vendre en tot centre financiat per la Generalitat Valenciana. Aleshores vam intentar fer un projecte en el que l'alumnat fora qui es convertirà en aquest motor de canvi i amb aquest projecte interdisciplinar l'alumnat va fer una proposta de canvi a mode de projecte pilot. Tota l'oferta s'ha anat actualitzant. Com vegeu, hem introduït aspectes complementaris, com per exemple fomentar que l'alumnat en la vessant de salut que volen treballar puga raspallar-se i fomentar que es raspalle els dents. Els hem posat també en contacte, obrint una via d'accés molt més directa com són les xarxes socials. Hem creat un compte d'Instagram que és Cantina S3 i com vegeu abans es venien llepolies, entrepans poc saludables i avui en dia tenim tot producte que ha sigut dissenyat per el propi alumnat. Tenim fruita de temporada, fruita de proximitat, cuina de proximitat. Aquesta setmana, el centre educatiu posa en marxa Tastam, una mena d'experiment on els alumnes tenen al seu abast tota una oferta d'aliments per tal d'assegurar un primer contacte amb els nous sabors que l'equip de cuina de la cantina ha preparat. Jamón serrano con tomate. Luego tenemos variedad de con espinacas, con cebolla, rosquilletas naturales, tostas de hummus, palomitas recién hechas. Bueno, toda una gama de productos naturales y ecológicos. Els alumnes que col·laboren en el projecte, amb uns característics davantals i barrets rojos, es disposen a preparar les safates de menjar distribuïts per les taules i acompanyats amb un codi QR que l'alumnat ha d'escanejar per tal d'avaluar cada producte. A mí me ha agradado mucho el smoothies y lo de espinacas está muy bueno. Me ha gustado lo que ha organizado la cantina porque es como que puedes elegir tú las cosas que te gustan. En especial me ha gustado el falafel porque no sé, nunca lo había probado y tiene un sabor muy bueno y espero que hagan más cosas como estas. Yo creo que el instituto puede ser un proyecto base a otros institutos. Es saludable, son productos más sostenibles, de cercanía, sin azúcares añadidos y yo creo que es mucho más sano para los niños. Tal i com ha plantejat el cuiner de la cantina S3, aquest model pot servir d'inspiració per a altres centres. Una qüestió que també suporta el director de l'institut. Tenim aquesta proposta que és més sana, que poquet a poquet va instal·lant-se en la consciència dels nanos i en realitat se venen una quantitat d'entrepans semblant a la que tenien els cursos anteriors.
Això segurament farà que siga sostenible econòmicament, perquè era un dels riscos que tenien. I, en fi, estem molt contents, estem molt orgullosos. La cantina SA3 no ha fet més que començar. El projecte aposta per una revolució en la qual els centres educatius participen en el desenvolupament d'hàbits, formació i conscienciació de les persones més joves respecte a una qüestió tan fonamental com és l'alimentació. Bé, doncs, com s'ha vist i s'ha explicat al vídeo, este projecte, la veritat que per a mi, imagino que per a José Ignacio també, ja que així com està molt involucrat en Cantina SA3, es tracta d'algo molt complet i que integra molts factors, al meu pareixer, ja que d'una banda és essencial que als instituts públics valencians també es doni una educació en hàbits de salut i alimentària, i em sembla una manera molt pràctica de fer-ho, ja que integra alumnes de quart de l'ESO que estan aprenent com organitzar un menú que nutricionalment siga saludable i que a la volta siga atractiu per als joves de l'institut, i també la involucració que té Xiroi, que és el professor d'educació física que està duent a terme el projecte principalment. Em sembla d'una persona molt apassionada i que mira pel bé dels alumnes i per un canvi a nivell de l'institut. Tu què opines? Pues sí, yo creo que se está consiguiendo el objetivo, que es una cantina, o sea, un menjar que es saludable, sostenible y solidario, por eso es A3, y además, sobretot, con un model de governança, de bon govern, perquè implica tota la comunitat educativa. És a dir, això en un institut ja és un gran logro, és a dir, aconseguir que el professorat estigui implicat, que estiga l'AMPA, que estiga el Consell Escolar, que estiga l'alumnat, que són els protagonistes d'una transformació total de la cantina. És a dir, que una cantina on se menjaven productes que no complien el decret del 2018 que sobre productes sants, és a dir, inclús fa 2 anys tenien hasta begudes energètiques, no? Tenia un tema de component econòmic també per a treure pasta, molt de productes en sucre, refrescos i tal, i tenim, la Comunitat Valenciana és la tercera en el rànquing de problemes d'obesitat infantil i juvenil, per la qual cosa és molt important una experiència d'aquest tipus. I, bueno, pues, per exemple, el pròxim dia 8 se farà l'experiència d'escola de famílies que reproduiran el que heu vist també respecte al tastam, què productes són, i a més utilitzen les noves tecnologies. És a dir, un institut que deixa als alumnes no sols que porten el mòbil a classe, sinó que a més utilitzen el código QR i han votat i han valorat cada una de les coses que han tastat. Una passada. Les organitzacions socials valencianes ens presenten a l'agenda d'ASICOM. Bé, doncs ara és el torn de l'agenda d'ASICOM, que, com ja sabeu, és un espai on recordem les activitats participatives que es porten a terme en els nostres barris, districtes i ciutats del territori valencià. Ara, a continuació, enumerarem un conjunt d'activitats que tenim previstes des d'avui fins a la setmana que ve i que de segur que són del vostre interès. I vos recordem que podeu enviar les vostres agendes a clara, con K, clara i transparent, @gmail.com, o a través dels whatsapps també. Vull dir, a través del telèfon. Tenim una llarga llista d'activitats i anem a intentar que vos quedeu en ella, a banda de que les publicarem en les xarxes socials. Comencem amb l'agenda i recorde que el passat 28 d'octubre i fins el 4 de novembre tenim el segon festival de piano i turbi dirigit per Justo Romero. Dins del festival trobem diferents activitats i avui, per exemple, 2 de novembre, tindrem quintets amb piano al Centre Cultural La Beneficència. Demà, 3 de novembre, hi haurà concerts per a teclat i orquestra al Teatre Principal, i el 4 de novembre, que ja és l'últim dia, tindrem a l'Almodí el pianista Josep Colom. Tots els actes seran a les 7:30 de la vesprada. Avui, 2 de novembre, tenim la concentració contra totes les violències masclistes a la plaça de l'Ajuntament, a les 8 de la vesprada. Organitza la Coordinadora Feminista de València. Demà, 3 de novembre, la Fundació Horta Sud, com heu vist ara, celebrarà a les 6:30 de la vesprada els 50 anys fent camí en l'Auditori de Torrent.
També demà 3 de novembre, a les 6:30, es presenta a la Sala SGAE el documental València, capital de la República, de l'autora Pilar Pérez Solano, de la mà de Trànsit Producciones. El pròxim 4 de novembre tindrem la jornada de portes obertes del local EU-Charter des de les 9 del matí al Conservatori Municipal de Música José Iturbi en anglès. La coordinadora d'associacions per la memòria democràtica del País Valencià organitza el 4 de novembre al Port de Sagunt la presentació del llibre Camins de Resistència amb Francisco Martínez, Kiko, i el 6 de novembre tindrem també el Teatre Gasquín organitzat per Maria Jesús Suárez Corresa. El 5 de novembre tenim una segona trobada de comunicació de proximitat con un programa de ràdio en directe i començarà a les 9:30 en el Palau de Comunicacions en la plaça de l'Ajuntament. Tenim que dir que les hem dit que ha hagut un oblit perquè això organitza la xarxa d'emissores municipals valencianes, estan les empreses privades també, però falta les mitjans comunitaris per estar allí. El 7 de novembre tenim l'acte d'homenatge a Joan Fuster a les 7 de la vesprada al Centre Cultural Octubre. I per últim, el dimarts 8 de novembre es farà la presentació del llibre La veu interrompuda, fragments de la primera ràdio pública valenciana amb Pere Miquel Campos, periodista i soci d'ASICOM. Serà a les 7 de la vesprada al Centre Cultural La Beneficència. València, clara i transparent. València, clara i transparent. Clara i transparent. Val, arribem al final del programa i recorde de nou les xarxes socials. Estem a Twitter, Instagram i iVox amb el nom del programa Clara i Transparent, Clara sempre amb K, i també al Facebook de Lliure Directe de Ràdio Clara, on estem també en directe tots els dimecres de 11 a 12 i ara, quan acabi el programa, també podreu escoltar en YouTube el programa en diferit. A més, l'agenda aquesta que acabem de denunciar, amb totes aquestes activitats que recordem que tractem de que siguin accessibles per a tothom i que fomenten el moviment social i l'empoderament ciutadà. Aleshores, pense que és una agenda supercompleta i superinteressant. La podreu trobar també en Instagram. Entre avui i demà la pujarem i també la podeu trobar en el nostre Twitter. Bé, i fins així... dir-vos que el dimecres vinent tenim programa també, esperem ser puntuals a les 11 en punt i seguir en directe. El programa següent, el dia 9, se centrarà sobre la lluita contra la corrupció i tenim un invitat de luxe per al xerrem, que serà Joan Llinares i Gómez, director de l'Agència de Prevenció i Lluita contra el Frau i la Corrupció de la Comunitat Valenciana, en una llarga trajectòria i en una lluita demostrada on ha estat per a lluitar contra la corrupció que mos empobrís i ataca la democràcia. I dir també que hem convidat, si esteu sentint alguna entitat o associació que treballa contra la corrupció, en concret hem convidat a l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció i a la Fundació per la Justícia a que apareguen en el Qui és Qui. Vinga, no tardeu i envieu-vos el vostre vídeo gravat. Fins al dimecres que ve. Gràcies, salut. Salut.